Nosaltres, l'aliança que podem tenir amb Junts pel Sí, i per tant també amb el president de la Generalitat i el govern que ha estat nomenat, és en clau de fer efectiu el dret a l'autodeterminació. No ens amaguem de dir que tenim fortíssimes diferències en moltes qüestions que afecten el model econòmic, el model social, la concepció que tenim de la cultura, de la sanitat, l'educació. És conegut quin és el nostre ideari, és conegut que dista molt de l'ideari que pot tenir, en aquest cas, per exemple, el PDeCAT o la conjugació de Junts pel Sí, però no és menys cert que l'aliança per fer efectiu el dret a l'autodeterminació en clau de país és absolutament transcendental. Per tant, no podem fer altra cosa que per fer efectiu aquest dret, evidentment, entendre'ns en totes aquelles qüestions que puguin permetre en aquest país complir allò que hem dit que farem, que és un referèndum aquest any. Nosaltres no hem estat mai partidaris de pidolar el dret a l'estat espanyol, no hem estat mai partidaris de reconèixer una superioritat en clau de subjecte polític a l'estat, sinó que nosaltres creiem que el dret a l'autodeterminació el tenim perquè som subjecte polític, perquè som poble i que per tant això ha de ser independent del que digui o faci l'estat espanyol. En aquest sentit, hem intentat sempre, en la mesura que hem pogut, actuar en clau de no subordinació a l'Estat. En aquest moment actual, i per tampoc no ser massa simplista en la resposta, jo crec que el que mereix l'Estat és que vegi que evidentment hi ha un canvi significatiu de relacions de la Generalitat respecte a l'Estat. És el moment que entenguin que això ja no va de pactes, que això ja no va de contribuir des de Catalunya a la governabilitat de l'Estat i que, per tant, no cal que facin cap esforç en intentar veure si oferint alguna millora en el camp fiscal, per exemple, a Catalunya es desactiva res, perquè això ja no va de qui està al capdavant de la Generalitat, ni tan sols va de la composició parlamentària. Jo crec que això va d'un flux democratitzador a nivell popular que ve de baix, que desborda partits i interessos partidistes i per tant això és el que en tot cas jo, si tingués l'oportunitat, li transmetria al president de l'Estat. L'essència de l'Estat espanyol, quan ha tingut per davant reptes democratitzadors en clau nacional o social, no som l'únic repte que cal dirimir de forma democràtica. El cas català, hi ha d'altres nacions sense estat a l'estat espanyol que encara mantenen latents conflictes que s'han de resoldre i l'Estat manifesta una profunda incapacitat per resoldre els conflictes democratitzadors. Contràriament a això, hi respon sempre o per la via armada i dels cops d'estats o per la via violenta i repressiva. I nosaltres no veiem que l'Estat hagi canviat en això, que no vol dir la seva gent, que no vol dir els companys i companyes que viuen arreu de l'estat espanyol, que també són classe treballadora i que també pateixen les polítiques de l'estat espanyol. L'Estat, com a essència, com a estructura funcionarial de l'exèrcit, no ha canviat i nosaltres no veiem que hi hagi cap voluntat de resoldre per la via democràtica el conflicte que nosaltres tenim en l'Estat. És des d'aquesta perspectiva que nosaltres de vegades hem reclamat que se sigui molt clar i que es clarifiqui. En aquest sentit, nosaltres estem assegudes en una taula, en una cimera pel referèndum, acompanyant aquelles forces polítiques que diuen hem d'arribar fins a les portes del cap d'estat si convé per dir-li volem celebrar aquest referèndum. Nosaltres no confiem en cap cas, crec que ningú confia en cap cas que a l'altra banda hi hagi una voluntat d'asseure's a negociar en aquests extrems i el que nosaltres no volem és justament desactivar la tensió, desactivar el pols, desactivar el vector mobilitzador que ens ha portat fins aquí pensant que això va d'assistir a veure com negociarem amb l'estat espanyol. Això no anirà de negociació amb l'estat espanyol, això anirà de determinació, de mobilització una vegada més i ara sí d'un compromís ferm d'un executiu, d'un govern, d'una presidència i d'un Parlament i creiem que no ens podem distreure d'aquest objectiu i d'aquest repte. N'hem parlat de la data, òbviament, i hem parlat de moltes altres qüestions. Ens hauria d'inquietar molt que a aquestes alçades no haguéssim parlat de tot això. I nosaltres i jo crec que això ho estem compartint, és que quan el Parlament diu com a molt tard al setembre i totes assumim aquest compromís, és que efectivament com a molt tard al setembre i que per tant la data l'hem de situar en el calendari en funció de diferents paràmetres. L'un, segur, és tot allò que acompanyi l'organització efectiva del referèndum i per tant falten encara uns passos a fer per poder dir que estem en disposició de celebrar-lo.
L'altre és que no podem girar l'esquena al que estigui passant al país ni a l'Estat. I per tant, no és que l'Estat no digui res. L'Estat, de fet, diu moltes coses. L'Estat amenaça, l'Estat judicialitza i l'Estat sanciona. I per tant, jo crec que també la data ha de connectar, en certa manera, amb l'actualitat política dels esdeveniments que s'estiguin succeint. I finalment, el rellevant no serà la data en si. El rellevant serà que la data estigui al servei d'una estratègia i que veiem que efectivament és la data més idònia. Per què? Perquè tinguem les majors quotes de participació possibles. Pels independentistes, evidentment, que haguem pogut garantir que fem una campanya pel sí, tant de bo n'hi hagi una pel no. I també jo crec que estem en disposició, en aquest temps que falta per celebrar el referèndum, de gestar un acord polític, un gran acord polític i social a l'estil dels grans acords fundacionals de país que ens emplaci a que l'any demà d'aquest referèndum, que evidentment el volem vinculant i que per tant els seus resultats es tindran lògicament en compte pel poder executiu, pel legislatiu, obri la que creiem que és la gran fita, la gran esperança, que és aquest procés constituent. Nosaltres creiem que també impugnem l'estat espanyol amb el que va significar com es van fixar les regles del joc, com va ser la transició, què és la Constitució espanyola, a quins interessos respon, quins van ser els responsables finals d'alguns dels seus articles i, per tant, d'algunes de les seves prohibicions, i creiem que estem en disposició de generar tot un altre plantejament democratitzador de base que faci que la gent se senti interpel·lada de que la creació d'aquest nou país tindrà en compte els interessos de totes i cadascuna de nosaltres i no només els de sectors molt determinats. Jo crec que tota la qüestió que envolta el procés constituent i què farem l'any demà d'aquest referèndum i com podem emplaçar en clau d'aprofundiment democràtic a tot aquest país és també un repte que tenim al davant i això també s'ha de tenir en compte a l'hora de fixar la data, per exemple. Abans o després de l'estiu, per resumir-ho? Nosaltres hem dit moltes vegades per nosaltres com més aviat millor, però no com més aviat millor perquè sí, perquè som uns ingenus i uns irresponsables, no, perquè jo creiem que el país fa molt temps que reclama una qüestió així. Però també hem dit que no farem batalla de la data si veiem que la discussió de la data és raonable i es situa en termes polítics. No volem alimentar el processisme, ho hem dit també moltes vegades, volem tancar aquesta etapa en la que ja hem demostrat de forma molt evident què és el que volem i que fins i tot ja no nosaltres, no l'Esquerra Independentista o la CUP, sinó jo crec que la gent d'aquest país i el món està esperant fets. I els fets no podem trigar en demostrar-los perquè el crèdit internacional de l'expectativa que estem generant es pot esgotar. Només breument, per complementar, jo crec que una de les coses que hem de tenir en compte és justament el conjunt del país, amb independència de que sigui gent que ja s'hagi posicionat o mobilitzat a favor del sí o que sigui gent que tingui la postura tancada. Jo crec que hem de ser molt sensibles i estar molt atents a quina és la composició social d'aquest país, que és un país absolutament divers, mestís, barrejat, amb orígens molt diversos i que la capacitat de mantenir un fil de sensibilitat actiu amb els orígens de totes aquestes persones jo crec que pot ser absolutament clau a l'hora de llegir un resultat favorable al sí. I en aquest sentit jo crec que no ens adrecem tant a la gent que potser estem més convençuda i que tenim pressa i que necessitem més dosis d'il·lusió, sinó que hem de tenir molta capacitat de fer sentir absolutament a tothom que si en aquest referèndum guanyés el sí, no girarem l'esquena a cap de les comunitats d'origen de la gent que ha viscut aquí, al contrari, podríem també ser una república exemplar amb la relació que mantindríem amb els pobles d'origen de tota la gent que viu en aquest país. En el cas, jo tampoc voldria fer una lectura molt desactivada d'intensitat de les diferències. Les diferències són sanes i són desitjables i això és una de les virtuts, si es vol, de la democràcia i ens quedem aquí i tots contents i sortim dient hi ha hagut una oda a la unitat. Moltes vegades les diferències que tenim nosaltres les patim moltíssim, som absolutament crítics i ens agradaria no tenir tantes diferències perquè voldria dir, per exemple, que compartim un model d'educació que a nosaltres ens inquieta moltíssim. Vull dir, diferències sí, sanes, moltes vegades, totes no, tant de bo que no hi fossin i per tant, tant de bo si algun dia us podem portar una mica cap a posicions que s'acostin més a
La qüestió és que jo crec que en aquesta nova república ens hem d'emplaçar a modificar-les. Però finalment... Ens hem endeutat per sobre de les nostres possibilitats, hem retallat com no hauríem degut de fer mai i hem girat l'esquena a una part important d'aquest país i això no pot tornar a passar. O sigui, jo diria que l'eficàcia del Tribunal Constitucional es materialitza en bona part en la capacitat sancionadora que té i que encara la té. I per tant no podem menysprear tampoc tot el que pugui venir de jutges, de tribunals i de magistrats de l'Estat. Però paral·lelament a això, o simultàniament a això, sabem que l'Estat respondrà des d'aquesta perspectiva i esperem, i és una de les apostes que també estem fent amb tot aquest procés, que des de l'arena internacional en algun moment potser algú suggereixi a l'estat espanyol que s'ha de seure en una taula i que ha de mirar de respondre en clau de resolució de conflictes com s'hauria de respondre al segle XXI i no a l'estil del segle XVIII. De fet, és una de les grans apostes que fem, que no estiguem sols en aquest conflicte democratitzador i que ens puguin acompanyar des d'altres llocs. I, per tant, l'accés de judicialització pot contribuir a que es reclami més democràcia, més procés de negociació i menys judicialització. Veurem, perquè el món tampoc ens ofereix mandataris internacionals que es distingeixin pel seu gran calat democràtic. El món tampoc està en un moment massa exemplificador en el terreny de resolució de conflictes, però és veritat que el món és divers i que esperem que en algun moment l'Estat tingui algú més que el poble de Catalunya que l'interpel·li per resoldre el conflicte per una altra via. Nosaltres la posició que tenim respecte a tota la campanya de denúncia al que està succeint amb les refugiades no és nova. De fet, tampoc apareix amb el conflicte, sobretot que es gesta arran de la guerra de Síria, i nosaltres el dissabte participarem a la manifestació justament en un bloc que es dirà Desobeïm, trenquem fronteres, perquè som coneixedores de les limitacions que imposa la Unió Europea i l'Estat espanyol en matèria de drets humans. Hem vingut també aquí a denunciar-ho i de la mateixa manera que tenim companyes que han estat encausades, jutjades i condemnades a penes de presó per treure refugiades dels camps, nosaltres estem disposades també a desobeir davant de l'Estat espanyol per visualitzar que una de les bases de construcció de la nova república justament haurà de ser una nova concepció dels drets fonamentals de les persones. Jo crec que en aquesta legislatura no ens hem emplaçat a fer una declaració unilateral fent ús de la majoria independentista parlamentària perquè vam entendre que volíem fer aquest procés fonamentat amb les millors bases democratitzadores i que en aquest sentit era molt més clar sumar els partidaris de la independència a partir d'un referèndum que emplacés a respondre exactament sobre això i no sobre qualsevol altra qüestió. Un dels efectes que ha de tenir el referèndum, quan diem ha de ser vinculant i ha de tenir efectes, un dels efectes ha de poder ser que evidentment venim avalats per una majoria de la població. És una de les millors forces, de les millors fortaleses que tindrem per aguantar el resultat en el cas que sigui el sí. En el cas que sigui el no, que també es demanava, nosaltres ja hem dit, acceptarem una majoria del no, com no podria ser d'altra manera, i a canvi jo crec que hem d'emplaçar els partidaris del no o de l'abstenció que acceptin, si és el cas, una majoria del sí. Si estem preparats per respondre a actes violents que hagin pogut cometre infiltrats. Jo crec que els actes violents comesos per infiltrats fa temps que duren, no són nous en aquest país. D'infiltracions n'hi ha de molts tipus. No fa massa vèiem com s'intentava captar un militant del moviment llibertari de Barcelona perquè subministrés informació a la Policia Nacional Espanyola. Això està en aquest moment a judici. Per tant, les infiltracions en els espais de dissidència política existeixen des de fa molts anys. Ara el que passa és que la dissidència política respecte a l'estat espanyol és més gran i més massiva i potser alguns la descobrim per primera vegada, però insisteixo que les infiltracions existeixen i des de fa molt temps. El que ha de passar perquè això no sigui un nou 9-N d'entrada és que no n'hi direm consulta ni n'hi direm procés participatiu, ni estem dient referèndum, i que ha de tenir tota la logística que acompanyi l'organització i la celebració d'un referèndum. Per tant, hi haurà, si es vol, participació del voluntariat, però hi haurà evidentment un compromís de l'executiu, un compromís de les institucions catalanes i un acompanyament, evidentment, de la legislació que emani del Parlament per fer-lo efectiu. I vaig a la resposta de la llei de transitorietat. La llei de transitorietat el que fa és preveure la transició
cap a un nou estat constituït efectivament amb tot el control i domini sobre els seus béns i recursos des de l'endemà del referèndum fins al moment que puguem aconseguir això, que a ningú se li escapa que això no va de 24 ni de 48 hores. La llei de transitorietat preveu l'impàs o el pas, si es vol, cap a aquesta nova legislació plena i cap a l'efecte control dels recursos, insisteixo. Per tant, la llei de transitorietat no pot ser una DUI de facto, perquè si volguéssim fer una declaració unilateral d'independència ja l'haguéssim fet. El que hem de fer és preveure, anticipar-nos i preparar l'escenari si guanya el sí. I això és la llei de transitorietat. No pot ser que perquè vingui un advertiment penal diguem que no farem el referèndum perquè ja sabem que vindrà, de fet ja hi és. No pot ser que perquè ens amenacin d'alguna manera diguem que no el fem. Jo crec que fins i tot hem d'acordar quin seria el cas hipotètic in extremis, al nostre entendre, en què no s'hauria de celebrar aquest referèndum, que seria, la nostra humil opinió, que l'Estat amenacés de forma clara amb l'ús de la força indiscriminada contra la gent. No es poden celebrar unes eleccions, i nosaltres hem fet d'observadors internacionals en comicis electorals en diferents llocs del món, en què la gent anava a votar davant la presència de soldats i de gent armada. Això no són eleccions lliures, per tant nosaltres no voldríem un referèndum que no fos lliure i en aquest cas, en el cas de plantejament d'ús de la força o d'amenaça militaritzada, ens podríem plantejar no celebrar-lo. Però aquest escenari de no celebrar-lo l'hem d'analitzar molt bé perquè no pot succeir que les diferents forces que són partidàries del referèndum arribi un moment que no compartim l'anàlisi de que es pot fer o no es pot fer el referèndum. Això també és la via d'anticipació que hem de treballar i al nostre entendre, si volem a ulls del món mostrar determinació, no podem fer altra cosa que celebrar aquest referèndum. Que efectivament el reconeixement vindrà si som capaces de fer el referèndum. No tindrem promeses de reconeixement ex ante i no tindrem expectatives de res. Jo crec que, ho deia abans, el crèdit internacional s'acabarà si no fem res, però el crèdit internacional pot començar si demostrem que estem disposades a fer alguna cosa i aquesta cosa és celebrar el referèndum i, evidentment, guanyar-lo. Jo crec que tampoc ens ha de fer por anunciar que no hi ha res garantit, que segurament és difícil tenir res garantit en aquesta geopolítica gestada molt pels interessos dels estats, però que només tenim alguna cosa a guanyar, que és que efectivament arribin reconeixements, la independència sigui possible i el contrari seria renunciar a tot això i quedar-nos com estem i com a mínim nosaltres no hem vingut a fer això. Nosaltres, diguéssim, l'esquerra independentista, i això tampoc no va de demostracions heroiques de valentia, perquè amb tot el respecte a totes aquelles persones que quan els hi han fotut les hòsties físiques no les han aguantat, a totes aquelles persones que en llargues sessions de tortura han defallit. Per tant, no es pot mai banalitzar sobre les hòsties, ni sobre la tortura, ni sobre la por que pots tenir davant de situacions en les que, evidentment, la teva integritat física està en joc. Però jo diria que l'esquerra independentista, amb tots els seus errors i les seves debilitats, ha donat mostres sobrades en els últims 40 anys que d'hòsties n'han rebut unes quantes, alguns fins i tot han arribat a perdre la vida i nosaltres no som res més que els hereus d'aquesta història.